tot i que durant la meva etapa educativa no vaig tenir grans referents famoses científiques, potser una mica de passada Marie Curie, he tingut la sort de compartir vida amb grans dones científiques des del meu punt de vista, començant per la meva mare, que és infermera de tota la vida, i després des de la meva etapa aquí a l'IMIM sempre he tingut supervisores femenines que són grans científiques i que gràcies a elles continuo en la recerca.